Benvinguts a un nou Som 3 i tu, que avui comencem poètiques. A les vostres orelles, notes perfumades per xiular en blanc i negre. Avui xiularem, sí, però segur que també ballarem al ritme de la música dels nostres protagonistes d'avui, la Colònia. Escampen perfums volcàniques i flaires mediterranis amb tocs també de cabaret, així que esperem no quedar molt desorientats. I tampoc no hem de perdre la ruta pel territori dels concerts de la Laia. També tindrem descoberta instrumental de les mans de la Núria i amb les mans d'en Xavi Marasté. Però de moment entrem al món de la Colònia amb pernil dolç. Vinga, noies, comencem. 1, 2, 3... Que ni tots aquells màrtirs de la creu, ni Gullivert a Lilliput recent vençut, tots aquells poetes sense l'últim vers final no podran entendre mai els meus mals. Sisplau, posi'm 100 gramets de pernil dolç. Si es trenca és igual, que a mi m'agrada així quan estic malalt. Unes torradetes i un arròs bullit i a fer nones dins del llit. I em prendré totes les receptes, si les barrejo sumaré els efectes. I aleshores cometré un crim contra el meu dolor. I aleshores, vençut el mal, vindrà l'addicció. Let's go! Sisplau, posi'm 100 gramets de pernil dolç. Guai, que si es trenca és igual, que a mi m'agrada així quan estic malalt. Unes torradetes i un arròs bullit i a fer nones dins del llit. I em prendré totes les receptes, si les barrejo sumaré els efectes. I aleshores cometré un crim contra el meu dolor. I aleshores, vençut el mal, vindrà l'addicció. Let's go! I és que ni una estella enmig del dit petit, ni el rei Artur enxampant la ginebra al llit, ni tots els del bisbat resistint el plaer carnal no podran entendre mai els meus mals.
Doncs comencem. Els Catarres ja fa uns mesos que trepitgen tots els escenaris del país i, de fet, fa uns dies van fer la seva última postal a la Sala Apolo, acompanyats de tots els seus seguidors, però també de convidats de luxe. Si no, mireu-la com van posar davant de les càmeres. De fet, no us penseu que es quedaran a la temporada d'estiu tancats, perquè ja saben que la seva música és molt bona per acompanyar les nits d'estiu i han decidit fer una gira off-postals. Així que ja tenen programats nous concerts fins al mes d'agost. Els que potser sí que estaran una mica absents d'aquestes festes majors són els Nyandú, que després del seu primer treball han decidit tornar-se a tancar a l'estudi per enregistrar un nou CD. Els de la Torre d'Oristà encara no ens han avançat masses detalls, però sabem que gravaran els estudis Ultramarinos Costa Brava i a Cal Pau Recordings amb Santi Garcia com a productor. Ell ha treballat amb grups com The New Raymond i Standstill i segur que sabrà treure l'essència dels usonencs, perquè de fet diuen que és un CD amb molt optimisme i carregat d'energia. I un altre que tornarà d'aquí poc i de fet ens tenia una mica preocupades perquè feia temps que no se'n sentia res, és l'Anna Roig, la mossa mig francesa, mig catalana, que està treballant ja en el seu tercer disc juntament amb tots els seus músics i que de fet sortiran a la llum aquestes properes cançons al mes de setembre. A través del seu Facebook han anat documentant aquest procés de gravació del disc i tenim aquí unes quantes fotos que els veiem treballant de valent a l'estudi. I canviant de tema, anem a mirar una altra fotografia, noies, a veure si sabem qui són i on estan. Va, jo dic qui són, Manel. Qui són els Manel i on estan? No estan... Doncs hem de dir que concretament estan al Santos Party House i a nivell temporal el mes passat, el mes de maig. Perquè aquí els havia de dir que quan tocaven la gent normal pels carrers acabarien tocant a Nova York complint el seu somni americà, diguéssim. El concert va anar molt bé i tenim unes quantes fotos també ple de gom a gom i es van trobar un assistent, un espontani, que va deixar anar un tuit fa molt temps recomanant una de les cançons de Manel, Benvolgut, em sembla que era, i el protagonista de Com conocía vuestra madre es va deixar caure pel concert. I a més van actuar en un dels llocs més emblemàtics i de fet el 20 de juliol i gràcies a la col·laboració de l'Institut Ramon Llull, com no podia ser d'una altra manera, doncs també ho faran Mishima i Charango, que estaran tocant al Central Park al Festival Summer Stage. Producció encara no ens paga a l'entrada ni a la Laia, amb la crònica, li deixaríem, li donaríem permís perquè la fes tot l'extensa que volgués, però bé, en podrem gaudir d'ells aquí. Potser no podrem anar a veure els Manel a les Amèriques, però el que sí que podrem fer és gaudir de certs grups del panorama musical català mentre mirem les diverses sèries o programes de TV3, perquè en més d'una ocasió les cançons d'aquests grups ens han sorprès tot mirant programes com El Convidat o El Foraster, però he de dir que hi ha grups que van més enllà d'això, que s'atreveixen fins i tot a compondre les sintonies d'aquests programes. Exacte, i de fet si fem un repàs ràpid veurem que toquen molts àmbits televisius, com per exemple els Love of Lesbian, que posen la cançó del divendres de l'Espartac i en Xavi. I també podríem sentir els Bremen musicant la sintonia del Mestres. Però l'última col·laboració dels grups catalans dins de tot aquest mundillo de les sintonies televisives l'ha fet Obeses, i si no, si mireu la nova sèrie de TV3 39+1, el sentireu moments abans de que comenci el capítol. Escoltem-la. Només de llevar-se ja li agafa la son. És una tortura viure dins aquest món. Treballa, posa en mona i cuida els fills tota l'estona. Ella fa el que pot. Comença un nou dia i serà esgorador, però per molt que cansi pot ser encara pitjor. Migranya, mal d'esquena, mil arrugues, quina pena. Ella ja en té prou. Doncs no us estranyi que els nostres protagonistes d'avui també ens els trobem algun dia fent zàping. Jo crec que serien adients també per alguna sèrie o per algun programa de TV3 o de qualsevol cadena. Si en fan algun dels Balcans o d'Argentina, seguríssim, perquè la música de la colònia té aquests tocs balcànics i també pot recordar un tango, una polca o un falset. Doncs ja que els comences aquí a donar pistes de com és aquest grup, els nostres protagonistes d'avui, aprofito per explicar una mica i per posar en context la colònia, perquè el Xavi Ciurans ja el coneixíem una mica de Gertrudis amb els seus ritmes rumberos, però el que no li sabíem és aquesta vessant més balcànica, que de fet és una mica el que ha adquirit i el que l'ha portat a juntar-se amb la resta de components del grup que venien de l'orquestrina Garbuix de Reus. No sabem si potser aquests aires de Reus és el que l'ha fet canviar una mica d'aquest estil garriguenc que portava més rumbero cap a aquests ritmes més balcànics i reusencs. Sí, l'han tocat ben fort a Reus, el senyor Xavi Ciurans. De fet, els discos de la colònia els venen als establiments de la ciutat com a productes de proximitat. I tant és així, tant de proximitat, que fins i tot dins dels CDs hi ha petites notetes que els músics han escrit a mà. És a dir, és un CD, però de quilòmetre zero. Però pels que a Reus us quedi lluny, podeu trobar-lo
trobar-lo l'EP a Spotify, iTunes o Amazon. Bueno, que això també és molt de proximitat, eh? Sí, això de tenir-lo a Spotify, però bueno, no els hi traiem la màgia, que ells són molt autèntics, i si no, mireu quin making-of han compartit del seu videoclip Sonàmbul. Us animem a tots a que el mireu perquè realment el resultat és al·lucinant. Veiem-ho. Hola, Xavi. Senyala, així. Nosaltres ara acabem de muntar aquí ja... Mereixo molt, xiquets. Ha sigut tu? No ha sigut. Parpelles tenen so. Que guai! Marxar de casa des del meu llit. Podem posar un segon al lloc i ho acabem d'enquadrar? És que hem preferit callar, cridar muts sense parlar. Com a somnàmbul ho he decidit, marxar de casa des del meu llit. I és que he preferit callar, cridar muts sense parlar. Doncs de moment anirem gaudint d'aquestes cançons d'aquest primer EP i de totes les que vindran, perquè hi esperem amb candeletes que al setembre puguin treure tots els temes que prometen. Doncs sí, anem ara al món de les xarxes, perquè ja sabeu que sempre diem que és un bon lloc on fer seguiment dels artistes del nostre panorama, i de fet, un seguiment, i mai millor dit, perquè els podem seguir com si d'un GPS es tractés, perquè de fet així podem saber a on van a tocar i ens ho poden ensenyar quan ja estan gairebé tocant de l'escenari. I és el cas, doncs, com veiem, dels Every Night, que ja estan en plena gira de temps de cega. I com és temps de cega, doncs val més que tinguin la falç preparada, i com ho podem comprovar, que aquesta falç s'ha convertit en un símbol d'aquesta gira per segar-ran i també per portar molta gresca a tots els escenaris, com per exemple que veiem aquí en aquestes imatges de Badalona, Tàrrega o la Cellera. Doncs, noies, jo aquesta vegada us he de dir que m'he donat que al Som 3 i tu poques vegades parlem de la música, quina és la música que escolten els més petits de casa. I, de fet, m'he sorprès perquè el que he trobat per les xarxes us he de dir que el seu gust no és massa diferent del nostre. De fet, des del 2012, els més petits tenen una cita a l'Auditori de Sant Cugat, concretament al Festival Petits Camaleons. I al Twitter d'aquest festival, de fet, ja han penjat el cartell amb els grups que hi actuaran aquest octubre i us dic que els petits, tela, perquè podran escoltar-hi Manel, Amics de les Arts, Oques Grasses o Joana Serrat, entre d'altres. Però és una tapadera, els pares. Sí, em sembla que és l'excusa, però bueno, si amb tot això encara no us he tocat la fibra, això d'imaginar-vos nens allà a primera fila, ballant aquestes cançons, us he de dir que fa poc, des del Twitter de Petits Camaleons, han penjat un vídeo molt tendre, que veurem ara, a veure si us acaba de convèncer. Quan voreres pujant al tren, sents el que esperes quan parla la gent. És màgic, és meravellós, que ens menteixin així. Jo no vull pas la veritat, vull ser feliç. Un, dos, tres, i ja ningú li dirà senyor, no deixarà de ser el doctor. Bueno, per les cares d'embobades que heu fet veient aquest vídeo, em sembla que la millor proposta és que comencem a buscar nens d'on sigui allò, de classes particulars, de nebots, de cosins d'on sigui, i ens els endurem cap allà. A replegar nens. Si no, no hi ha manera. S'ha de dir que fer una classe de guitarra amb en Joan Colomo o en Pere Jou de cantant, ens hi posaríem, Ja se'ns ha passat l'edat, ja. Però bueno. I ara anem a veure concerts amb un públic una mica crescudet, ja, públic adolescent o més gran, perquè, clar, fa poc parlàvem dels selfies que es fan els músics, però no vam parlar dels selfies multitudinaris amb tots els seus fans, amb tota la fauna al darrere donant-li suport. Comencem amb aquest del Rasca, pels molts concerts que van fer aquest estiu. Déu-n'hi-do. Els Terratombats també s'han apuntat amb la seva rumba a aquesta moda dels selfies, com veiem en aquesta fotografia amb tots els braços amunt, i també els Oques Grasses, que Déu-n'hi-do la que porten de concerts amb el seu nou CD. Ja els vam tenir aquí i ja sabem que animen moltíssim, exactament. I els nostres protagonistes d'avui, la Colònia, no sabem si es fan aquests selfies multitudinaris, però bé, ara amb l'entrevista els podrem conèixer millor i fer-los algunes preguntes pendents que tenim.
Doncs han deixat una estona tots els instruments i els tenim aquí asseguts. Moltes gràcies, Xavi i Albert, per venir, per tocar aquestes cançons. A vosaltres per convidar-nos. Va, comencem l'entrevista, si us sembla. Com lliga la vostra música i el vostre concepte, diguéssim, amb el fet d'una colònia industrial i també una colònia com aroma? Com ho heu fet lligar, tot això? Ostres, doncs lligar... Aquestes coses, el que acaba passant és que de vegades tens tu l'impuls de la fonètica, saps? D'allò com sona una cosa, i després de com sona, doncs un es va imaginant tot el que pot passar darrere, que és una mica el que va passar. Buscàvem un nom per la banda, i la colònia el que va generar va ser més el nom a portar-nos a fer tot el que està passant, que és anar a buscar tot de satèl·lits al voltant de la banda, que el que feien era, doncs, un, per exemple, que es dediqués només a la comunicació, un que es dediqués només al tema del grafisme, com l'Arnau. I amb això, doncs... L'altre que s'encarrega del tècnic de so, que també s'encarrega del mapa sonor de tota la banda. Tenim el manejament, fins ara teníem una persona que ens ajudava molt, també. És a dir, que la colònia és, a part de la banda musical, són un far de satèl·lits darrere, o al davant, que formen part de la colònia en si. I tot ho feu com molt proper, no? O sigui, com a molta proximitat i... Ens inventem això de que és una realment... Bé, no ens inventem, és que és realment una colònia artística on cadascú pot expressar la seva història mental, cada un en el seu ram, i aportar-la cap a que creixi la banda. I la proximitat és com que a casa tenim coses bones, sempre. Sempre el de fora és bo, sí, però a casa també hi ha coses bones. Doncs anem a buscar aquesta gent o aquests amics que anem a buscar de casa perquè puguin ajudar-nos i que s'enriqueixin també de nosaltres, també una mica. Com el Tarambana, no? Sí. Slow food a quilòmetre zero. Exacte. L'Andreu estarà molt content que hagi dit això. I ja parlant de la gent de casa, ja que li dediqueu una cançó, la Mareta o algú us ha desaconsellat mai que dediquéssiu la vostra vida i que la vostra professió fos la música? La mama? La Mareta. La vostra Mareta. M'ha ajudat molt. A mi m'ha ajudat molt. I el papa també. S'han anat trobant també, pobres. I ja què hem de fer? Sí. S'han anat trobant el camí aquest de què vas fent el... De fet, vaig començar amb una banda d'aquí, amb els Ezcora, que per aquí hi ha algú que també va tocar. Estedis. I, en fi, doncs que sí, que s'han anat trobant i vull dir, els hi ha hagut de venir bé per... Per creure-s'ho ells, també. Per nassos, exacte. S'haurien de creure ells, abans, també. I us volem felicitar, i també hi havia molta gent del públic que ho ressaltava, que sou molt detallistes, que ho cuideu tot. Tot té sentit i cohesió, no? També hem vist la posada en escena. Tot i que la vostra música incita a ballar, a vegades la gent es queda parada mirant a veure què està passant a dalt de l'escenari. Com ho sentiu, això, vosaltres? Bé, nosaltres ho cuidem tot, intentem que cada cançó estigui amenitzada amb el que ens passa pel cap. I el bo que té la colònia és que per bàrbara que sigui la història o la moguda mental que se te'n va la castanya, sempre es fa possible, no sabem encara com. Suposo que és per tenacitat, no? Però ens surt. No, però l'ha de pensar, pensem, i després ja buscarem a veure com ho fem això, com ho realitzem. I per això tenim molta gent que ens ajuda també. I, clar, el detall és el que ens agrada molt també. No només el detall amb visualització, amb escenari, amb atrezzos, amb vestuari, sinó amb la música en si. O sigui, tot molt detallat. Per què fem aquest acord? Per alguna cosa serà. No el fem perquè hem d'omplir 10 segons més. Sinó tot està pensat i tot està bastant detallat amb tots 5, que som els músics. I pels que encara tinguin pendent venir a veure aquesta part més d'espectacle, més teatral de la colònia, els hi podríeu explicar una mica com són els vostres concerts, allò que tenen de peculiar o si varien, per exemple, com hem vist d'un lloc a un altre? Sí, varien. Varien sobretot estem pensant molt en el format teatre que ens encanta i on aquí sí que el desplegament de mitjans aliens, el que és la música, sí que va a tope, és a dir, l'amenització que us deia, doncs, creix multiplicada per molt, és a dir, si pensem en un tango i pensem en un ballarí, doncs aquest ballarí ha de venir, si pensem en una projecció, aquesta projecció ha de ser sí o sí, si pensem en alguna culinari, la gent ha de tastar alguna cosa, i això ho portem a l'extrem en el rotllo teatre. Quan anem a una festa major intentem fer el que ens agrada també a nosaltres, que és el que voldríem, que és canya, espectacle i festa, sí. Però això us dona una feina cada cop que heu d'anar a fer un bolo, una feina prèvia, no? Que no és anar a tocar els instruments i fer les cançons, sinó... És
Preparar tot l'atrezzo, buscar la gent, o sigui, per exemple, si vam vindre a tocar a Granollers fa 2 mesos, 3 mesos, sí. Doncs en una de les cançons volíem un cor. Vam buscar un cor, vam trucar i vam trobar un cor sarabanda, justament de la Garriga, que ens ha vingut a ajudar, i en una cançó introduïm un cor que surt a l'escenari i canta, i la gent, oh! Però això és el bonic que anem a buscar. O també al final del repertori ja tenim una mica més mogudet, on volem que hi apareixin uns vents, que si una tuba, un trombó i una trompeta. Doncs busquem vents de la zona on anem a tocar, que tenim la sort que el Xavi coneix bastanta gent de per aquí del Vallès. I, bueno, lloc on trobem, lloc que demanem gent, partitures, assagem 2 hores abans i actuem o fem participar de la gent del lloc on anem a actuar. Això és molt xulo. Per nosaltres i per ells, no sé. I per la gent també. Per ells també, per ells també. Ho has de vendre bé, això. Per ells també. Albert, hem sentit que tu ets de música clàssica, de fet, allò, un domini del piano clàssic, i que, de fet, un dels motius per l'acordió és perquè un piano fa de mal portar. Penjar-te un piano quan pesa molt. Exacte, i això ja pesa prou, que ho hem comprovat. Per això et volíem demanar si podies tocar alguna cosa no tan coloniera, balcànica, mediterrània, sinó més clàssica. No ens enfonsis el programa, ara. Doncs el Pere Cardona no sabem del cert si li agrada la música clàssica, no sabem si ara es posaria aquí a ballar aquest tango, però el que sí que té clar és que la música de la colònia es pot expressar en forma de recepta. I de fet, si anem fins al Taula Antiquari, al restaurant Taula Antiquari de Gràcia, de Sants, perdoneu, veurem quin és el plat que creu que expressa la colònia. Mirem-ho. Som al número 5 del carrer Salou del barri de Sants de Barcelona i aquí a Taula Antiquari la colònia ja hi ha tocat, així que Pere, avui ho tens molt fàcil perquè has pogut tastar la música de la colònia en directe ben a prop de la teva cuina. Exacte, aquí mateix. Just a l'entrada van tocar i per tant avui era com un regal que m'heu fet. Fer el plat de la colònia que consistirà en base de pernil dolç, com la cançó, i les influències com ells que tenen balcàniques i d'altres punts d'Europa, de Catalunya, de tot arreu, doncs també serà com ara aquí els ingredients que et comentaré. I com seria el nom de la recepta que li posarem? Jo diria un biquini pernil dolç amb sorpresa. Home, bikini sona fàcil, aviam si ho acabes sent. Així enganyes a la gent. Ells s'atreveixen a fer-ho. Ara mateix, i llavors quan et mengen la morcilla serà diferent. Vale, doncs va, com es prepara això? Doncs vinga, això, començarem amb el pernil dolç, i el anirem posant aquí, farem, com veieu, és tota la rodona de la pasta bric, així ens serà més fàcil per tancar després, anirem posant pernil dolç, una bona capa, no 100 gramets, però quasi, eh? Agafarem la morcilla, jo ja l'he anat agafant i esmicolant. Sí. La cosa és que vagi quedant... T'ajudo, si no, em sento inútil. Vinga, així, que vagi quedant una base, una altra base, en aquest cas de morcilla. Això és recomanat que ho mengin 2 persones. Clar. Perquè si ho menja una sola sí que ho tu no pots saps com fer-ho per menjar acompanyat, eh? Exacte. Jo sempre haig de fer alguna cosa. I per últim el formatge de cabra. El formatge de cabra també el posarem així. Acabarem de tancar. Així, una miqueta, que no quedi molt apretat. Vale. Per aquí, que quedi suelto. No, que quedi suelto per aquí. I això ho posarem al forn. Ah, així tal qual? Tal qual. Ah, val, perfecte. I aquí tenim el plat. Aquest és el biquini, la colònia. El biquini i la colònia, és preciós, això. I ara farem allò que és màgic, i és una estoneta al forn, però nosaltres ja el tindrem preparat. Ara mateix, ja podríem tirar-lo, però llàstima perquè després ho hauríem d'escombrar. Entra un segon i sortirà amb el biquini ja preparat. Vinga, va, ja veuràs. Doncs som-hi. Som-hi. Doncs, Pere, com compararies el regust que et deixa aquest biquini i la colònia amb el regust que et deixa un concert de la colònia? Home, aquest regust és molt suau, a la vegada que potent, i en el cas d'aquest podríem arribar a ser molt ja ratllant. Seria la morcilla que hi ha dins. El cert tipus de morcilla es repeteix. Si anéssim a extrapolar això a la colònia, si escoltes la colònia, vas a repetir sempre. Ara.
Si més no, jo, quan vam estar aquí amb els de la colònia, el Tatau, jo vaig repetir i repetiré tants cops com pugui, perquè és un grup, de veritat, actualment de referència. Nosaltres també ens quedem amb les ganes de repetir, però de moment estarem al plat, que segur que també... Ara entrem, perquè si no seria un espectacle aquí al carrer. Exacte, perquè si no ens començaran a sortir molts amics aquí al carrer. Ara, mira, ja... Doncs va, som cap a dins i tastarem aquest plat de la Bikini de Colònia. Som-hi. I Xavi, a l'anar a Reus, quin plat triaries tu? Has descobert allà anant a Reus? Jo he descobert que hi ha això del menjar blanc, però a mi no m'ha agradat gaire. No passa res. Tots tenim defectes, no passa res. No passa res. No, Reus que he descobert bo. Home... T'ho estàs pensant molt, Sí, passa que anem a un lloc que és els Xiquets de Reus i allà si aneu, que és el 3 de 9, allà heu de demanar l'humus d'allà i aquell cuscús que el fan, però d'una manera brutal. Ja sé que no és massa típic de Reus, però bueno, sempre fica una picadeta d'avellanes d'allà. I mira, ja està molt bé. I ja ho soluciona. Home, però el típic menjar allà és el típic menjar blanc, no? Avellanes, ametlles, fruits secs, bàsicament. I a partir d'aquí vas a fent pastes. I de la Garriga què us ha portat culinàriament? De la Garriga ens ha portat, botifarra, llonganisses. Bueno, les llonganisses, no sé com ho dieu. Per ells són les llonganisses. Les llonganisses, nosaltres és allò que... Per nosaltres són les botifarres, clar. Per nosaltres són llonganisses. Però de què parlem? De botifarres. O de llonganisses. Vosaltres de llonganisses. Doncs això ens ha portat allà baix. Jo de botifarres. I seques. Però les seques són de Bigues i Riells, de la cooperativa. Concretem. Encara que sembli mentida, aquest és un programa de música i no de cuina, i la pregunta que us fem ara no us la fem directament nosaltres, sinó des de Tot Musicat, que és una revista digital, que els companys de Tot Musicat volen saber què és el que uneix el camí de l'Albert Gassalà i en Xavi Ciurans, que els porta a formar aquest grup, i quina relació té la proposta de la colònia amb altres projectes previs com l'Orquestrina Garbujos Gertrudis. Una pregunta més llarga. Sí, és que ja que n'hem de fer una. Com que tenen temps de casa de l'ordinador, pim-pam, sí. Tot junt, oi? Sí. Bueno, va ser fa 4 anys, la història. La història de què? Posa música? No. O sí? Sí, fem-ho maco. Posa música. Ja que ho fas amb el vídeo, també ho fas durant el concert, això d'improvisar com al cinema de Méliès, allò... Doncs va haver un dia preciós que jo vaig veure justament a l'Albert Galzarà i a l'Albert Carbonell, que està aquí darrere. I un cop els vaig veure, doncs, estaven fent una peça balcànica. Era preciós, només estaven ells dos junts i aquell dia mateix me'n recordo que tocaven els Ai Ai Ai. Van venir a casa meu a sopar, vam anar al concert d'ells i per allà passejava l'Albert. Sense acordió. Sense acordió. Amb un got a la mà. Sí, aquell dia sí. I el vaig parar per allà al carrer, per allà dins del concert, que era la Palma, a més. I li vaig dir, ostres, Albert, tio, m'hauria molt fer una cosa. Diu, tu espera't, que vine a veure Trapezi, que Trapezi és un festival que es fa a Reus de circ, on ells i tota la colla que han tocat aquí, menys jo... Està fent moltes subordinades i t'ho està posant molt difícil. Sí, perdó, ara és que ara jo vaig al verb. Ells allà tocaven unes cançons, com per exemple aquesta. Feien cançons precioses. Feien cançons així precioses i jo tenia guardats en un calaixet també moltes altres cançons i al final un dia vam quedar i vam fer totes aquestes cançons que jo tenia allà guardades. Aquesta va ser una de les primeres, però no és la primera, que es diu El Sonàmbul, i amb aquesta vam començar a forjar tot aquest plec de 20 cançons tenim. Sí, una vintena, i dos més al calaix. I el que no d'allò. I així s'ha anat fent tota la història. Ara dius que aneu acumulant cançons, primer EP que va sortir fa un any segur, no, això? Un 6 d'abril. Ara fa un any, sí. I ara en els concerts aneu incorporant noves cançons, llavors el proper pas ja teniu així com una data o un projecte marcat? O aneu improvisant? És que com que tenim projectes tan
puncarres a l'hora de fer, per exemple, ara aquest divendres que hem d'anar diferents i fatigosos, però molt encoratjadors, com és anar al mercat de Reus a muntar un pollastre de l'hòstia itinerant, on tocarem a dins de parades i farem tota una moguda molt divertida. De vegades no ens deixa pensar en el futur, però bueno, el futur està clar. Un CD, d'aquí quatre. Sí, d'aquí poquet. Com que ens ho muntem nosaltres no tenim cap pressió de ningú que ens punxi a dir heu de fer un disco ja, nois, i mira, amb això estem molt tranquils. Doncs ara, si us sembla, aprofitem que us tenim aquí abans de que torneu a anar cap a l'escenari perquè ens presenteu la cançó Mareta que tocareu ara. Si us sembla, allò... Què en diríeu? Com la presenteu? La cançó Mareta Suspès doncs, és un himne ja nostre que no sé com m'ha sortit, però que el fet és que la teníem ja molt subadeta, aquesta cançó, perquè me'n recordo que l'anàvem tocant sempre, era també de les primeres, i quan la vam presentar a les festes de Sant Perico, que és precisament el lloc on vaig veure els dos Alberts tocant junts, ostres, va ser el gran subidon d'allò. No t'ho pensàvem, que era aquesta. Veiem què us sembla a vosaltres. Perfecte, doncs si us sembla anem a veure quines assignatures han suspès aquí a la colònia. I és que Mareta és suspès matemàtiques i anglès. I és que Mareta és suspès matemàtiques i anglès. És que hi ha una nena que em distreu, que m'empipa sempre quan ningú no ens veu, però és que és màgica i tendra, tan dolça i formosa i té unes tetes enormes. Mama, jo aniré a setembre perquè volem estar junts per sempre més. I és que Mareta és suspès matemàtiques i anglès. Però és que hi ha una nena tan bonica que m'escriu notetes i les embolica. Diu que sóc el més guapo, el més fort de la classe, tinc la dita més llarga. I mama, jo aniré a setembre perquè volem estar junts per sempre més. Sí, Mareta meva del meu cor. I és que Mareta és suspès matemàtiques i anglès. Però la mama està molt enfadada, diu que he d'estudiar i deixar-la plantada, que no em convé ni m'estima, que és lletja i poc fina, és una guarra perversa. I mama, jo aniré a setembre perquè volem estar junts per sempre més. Oh mama, Dios. Oh mama, sí. I és que Mareta meva del meu cor, que no t'enfadis amb mi perquè doncs jo sigui un porc. L'únic que vull és tenir-la i sentir-la de prop. Que
que ja em suspendrà la vida si és que és injust amb l'alegria, que l'amor no s'estudia ni s'aprèn a les escoles, que mama, jo aniré a setembre perquè volem estar junts per sempre més. Hola, Laia, la taula et delat, eh? Sé que fa dies que te'ls guardaves, que ens anaves distraient així una mica amb Joan Dausà i la iaia, però que tard o d'hora els havies de treure. Va, digues, a quins concerts has anat aquesta setmana? Ha estat un mes intens. Ja sabeu que no puc estar mai quieta, que he d'anar amunt i avall de concert en concert, i avui faré una mica un resum dels millors concerts que he anat durant aquest mes. I què ens portes avui? Doncs comencem per un grup del que ja vam parlar d'ell. Fa uns mesos comentàvem el concert del grup Manel, que van fer a l'Auditori de Barcelona, i ja vam dir que estaven a tope, que el directe era molt més potent i que cada cop portaven més marxa sobre l'escenari. Doncs mira't aquestes imatges que veurem ara, perquè realment aquí veurem la força d'un grup de música respecte al públic. Perquè tothom estava com parlant, en aquell moment van dir que tothom fes el mateix moviment que feien ells, i jo crec que vam estar gairebé un minut anar fent aquest moviment. Sí, anar fent saltirons d'un moment a un altre. O sigui que és allò, si els músics demanen, el públic, pam, respon. Sí, si els músics demanen, el públic respon. I a més els concerts a sales com el Club, la Salamandra o Razmataz han deixat veure aquests Manel més marxosos dels que realment parlem. I a Raz crec que ha sigut un dels millors concerts de Manel que he anat. Hi havia un públic entregadíssim i mira aquestes imatges perquè Teresa Rampell realment va ser un festival, però impressionant. Doncs ja pots veure com realment... Sí, no sembla Manel. O sigui, els típics concerts de Manel, en què gairebé podríem dir que el públic es passava el concert amb les mans a la butxaca... No, en aquest cas, gens. Sí, sembla una banda de rock, realment. Sí, a més, jo crec que podem canviar la música i posar un altre grup i la gent realment es pensaria que és un altre grup, vull dir, perquè realment han estat superanimats i doncs ho hem pogut veure i a Razmataz va ser un autèntic festival i crec que un concert per recordar durant molt de temps. Sí, però a part d'anar a concerts a Barcelona, em sembla que has tornat a tenir concerts per aquí prop de casa, no? Sí. També hem fet concerts més aquí a Cardedeu, perquè el Bar Tarambana cada mes organitza molts concerts, i hem anat a un concert d'un grup bastant nou, però que comença a sonar bastant i estan tenint bastant d'èxit. A més, és un concert que va començar d'una manera bastant especial, perquè ho van fer a sobre la taula del Tarambana. O sigui, ells van pujar de la taula, van tocar la cançó Som, i van animar la gent que entrés a la sala per gaudir de la seva música. I tot i que és curiós, hem de dir que no és la primera vegada que un artista fa això de pujar sobre la taula. No és el primer cop i que al final es convertirà en un ritual, perquè el Ramon Miravet fa uns mesos també va pujar dalt de l'escenari invitant a tothom que anés a la sala a gaudir del concert. I res, el concert va començar una estona més tard, la sala estava plena, cosa que ja donava el recent èxit d'aquest grup, la gent se sabia les cançons i un públic força entregat. Sibi és un grup de Sant Feliu de Llobregat, format per en Jordi, l'Aleix, en Marc i el Nil, i tot i que sigui un grup força recent, sí que porten temps tocant a places de pobles de Catalunya, i ara el que estan fent és recórrer petites sales de per aquí a Catalunya. A més, són un grup divertit i que combinen bastant la xerrameca amb la música i sempre ho fan des d'una posició bastant vital. I jo crec que si els hi donem temps, seran un dels grups que sonaran bastant, perquè ja estan a les llistes de programes de Ràdio Fórmula, van ser seleccionats com a disc català de l'any, o sigui que donem-los temps i seguirem a parlar-ne moltíssim. I entre tanta gent i amb un concert tan animat, vas tenir temps de parlar amb ells? Que et van explicar alguna cosa? Sí, vam parlar amb ells i realment vam parlar d'aquest fet, del fet que porten temps per places i tal, però que tenen un recent èxit, i una mica que ens expliquessin aquesta experiència musical, com l'estan vivint. I una mica l'experiència ara que tenim, la sensació és com d'estar en un lloc que no ens acabem ben bé de creure que estem aquí, i que veiem que estem arribant una mica on sempre havíem pensat que volíem arribar i on d'allò ens queda moltíssim camí, però és una mica no saber ben bé encara on estàs. Nosaltres continuem fent el dia a dia, igual que el fèiem quan anava pel carrer, però sí que donant-nos que hi ha gent que ens respon bé i que li agrada el que estem fent. Sibi està format per 4 amics, de l'amistat n'ha sortit un grup de música i precisament els hi preguntàvem avantatges i inconvenients de tocar amb els músics. Els avantatges és que quan un té un dia dolent, segur que 2 el tenen bo i
i estant junts, això t'anima, no? I en realitat ens ajudem molt també a que el que està malament aquell dia acaba sortint d'allà rient-se. Això també és una cosa que ens uneix molt a nosaltres. I els que estaven bé, malament. Bueno, això en principi no. Però que això, que quan vas allà, saps que vas allà, vas a passar-t'ho bé i que estaràs una estona passant-t'ho bé. Llavors surts d'allà amb un bon rotllo que això no t'ho paga ningú. Sí, una cosa és això, no? Que ens coneixem molt i que llavors ja es poden dir les coses que es pensen i moltes altres, també, i que passes una bona estona, però tot i així, llavors, a vegades, l'inconvenient més gran que es pot tenir és això que veus ara, que és la poca professionalitat que tenim a vegades, de dir, bueno, va, com que estem aquí entre amics, doncs ens costa canviar aquest xip i veure que això és una feina també, o que pot ser una feina i prendre'ns-ho una mica més en sèrio quan cal en algunes situacions. Bé, doncs ja veiem que això de fer grups amb amics té coses bones i dolentes, però pel que em sembla que pesa més el factor positiu i allò, la confiança i el coneixes, o sigui que una bona experiència, sembla. Però ara, Laia, ens falta que ens expliquis, diria, que un dels concerts que feia més temps que tenies ganes de portar-nos aquí i d'explicar-nos amb pèls i senyals què hi ha passat i com ha estat. Sí, parlem d'un grup que teníem moltíssimes ganes que tornessin i ja he anat a més d'un lloc. Els Amics de les Arts han començat la gira del seu nou treball titulat Només d'entrar i sempre el dinosaure i doncs anirem a Lleida, Vilablareix, Reus i Sant Cugat perquè han començat una gira bastant potent, d'una manera molt forta i el tret de sortida era Lleida i ho feia de la millor manera possible, amb els Amics de les Arts segurs de si mateixos, enèrgics i disposats a fer gaudir al públic, cosa que van aconseguir perquè la platea de l'auditori Enric Granados va ser una festa. Per ser el primer concert de gira, he de dir que realment no ho semblava. Vam poder veure un directe brutal i rodat, cosa difícil per ser el primer concert de la gira, i va quedar demostrat la feina que han fet. En aquesta gira han fet una barreja molt bona entre totes les cançons del nou treball, però també amb cançons de l'antic treball, perquè Jean-Luc, El matrimoni rinolfílic, 433 o El tren transsiberià són temes que no podien faltar i convido la gent a que vagi al concert, que segur que s'ho passarà molt bé. I a més, hi havia moltes ganes d'aquest concert i això va quedar demostrat a Lleida perquè els Amics de les Arts van acabar el seu concert, van marxar i tothom es va posar a xiular, a cridar. Vull dir, va ser una festa, crec que van estar més de 5 minuts, tot el públic des del seu lloc cridant, fins que finalment van aconseguir que els Amics de les Arts tornessin a sortir un altre cop i tot i que no havien preparat L'home que treballa fent d'agost, doncs sí que va sonar a Lleida i va ser la cançó que va acabar el concert. El nom del disc ha estat en boca de tothom. A les xarxes socials se n'ha fet broma sobre aquest títol, Només d'entrar i sempre el dinosaure, que realment és un títol bastant llarg i curiós, i fins i tot ells en parlen en el concert. És per això que els hi van preguntar sobre el nom del disc. Es diu així perquè és el primer vers que surt a la primera cançó del disc i ens semblava que tindria aquest punt enigmàtic quan la gent encara no conegués el disc, però que era una porta d'entrada fantàstica a començar a sentir les noves 12 cançons, perquè és un títol que agafa molt de sentit un cop poses play en el CD o a l'MP3 i dius, a veure, aquest disco, i de seguida sents el títol i entens que dintre del context de museu i història natural té molt de sentit. Com deia, els Amics de les Arts han tornat amb molta força. El primer concert a Lleida va quedar clar el treball previ que havien fet perquè van fer un directe bo i consolidat i fins i tot rodat per ser el primer concert. I és per això que els hi van preguntar com havien aconseguit un treball tan rodat. L'hem preparat molt a consciència perquè sortir a l'escenari després d'estar un any i poc aturats suposava una mica de dir, bueno, de sortir a tope. I vam estar 6 dies al Teatre Principal de Badalona i realment ens va anar molt bé. El fet també que aquest any anem 6, només anem amb baix i bateria, no hi ha una secció de vents, ens posava encara un repte a sobre, no? I això encara ens ha enxufat més en el tema de sortir a fons, no? I també a l'hora de fer el repertori vam decidir començar amb un tema que estiguéssim tots a fons des del principi, des del primer moment, no? I jo crec que ens ha ajudat tot això, el treball, la feina prèvia a casa, la feina dels assajos els 6 dies a Badalona, el repte aquest afegit de que no tenim secció de vents i començar amb un tema fort, ens ha portat a sortir amb molta canya en els bolos. Porten pocs concerts en aquesta gira, però han estat concerts prou intensos com perquè ens expliquin algun moment especial. Al principi sempre és molt especial, no? Lleida, el veure
la rebuda del públic, ja a la primera tornada de la primera cançó ja va ser fantàstic, que molta gent s'aixecava i tot, i agafes i dius, ostres, penses, com ho he trobat a faltar, tot això? I que bé tornaria a ser. I un moment molt maco de Lleida que recordo i crec que recordarem durant tota la gira, és el moment de la dona vestigi. Hi ha un moment quan la cançó diu sisplau aplaudeixin perquè representa que entra la dona vestigi, tota la gent es va posar a aplaudir fins al final del tema, no? Vull dir, va ser una mica... Ens vam trencar una mica de dir, ostres, que bèstia, no? No pensàvem mai que pogués passar això. Bueno, ja veiem que vas aprofitar, que els vas agafar i vas dir, jo ara aprofito i els hi pregunto tot i més. En poc temps vaig preguntar molt. Sí, vas aprofitar el moment. Els hi vas aprofitar per preguntar alguna coseta més? No, ja està, amb això ja vam tenir prou. I ara ja sí que ho deixem, però abans de tot deixo unes imatges d'un concert de Masoni, perquè Masoni i Mishima van fer un concert conjunt per celebrar els 8 anys del 3C, i realment va ser un concert molt potent, i crec que la sala de Razmataz és la sala dels concerts forts. Aquí podem veure les imatges. Doncs seguim descobrint protagonistes de la música. Què tal, Núria? Bé. Crec que avui ens portes el rei dels instruments. No sé si ho podem afirmar, però està clar que la guitarra és coneguda, xapurrejada i tocada per molta gent. No és un instrument fàcil, però sembla que té molt d'atractiu. Però avui parlarem concretament de la guitarra elèctrica. Però a més, em sembla que el gran atractiu, diguéssim, o els mèrits de la teva secció d'avui no és només l'instrument, la guitarra, sinó el músic del que t'has acompanyat. Sí, senyora. Hem tingut el luxe de parlar de la guitarra elèctrica amb un dels guitarristes de més reconeixement actual, que és el Sharim Areste, un ex-Pomelo, de Vero i Pomelo, que a més en aquest grup no només tocava la guitarra, sinó que cantava. També toca amb San Josex, va estar amb el Sopa de Cabra en aquesta última gira, que recordem que va ser de pocs concerts però molt multitudinaris, i de fet allà es va fer molt amic del Gerard Quintana fins que han tret un disc tots dos junts, el Tothom ho sap, i el Sharim també té un disc en solitari que és Lladregots. Ara deixem que ell ens expliqui algunes coses de la guitarra que segur que molts desconeixeu. Hola, Sharim, moltes gràcies per seguir. T'hem enganxat abans d'un concert. Sí, però gràcies igualment. A tu. Tens una guitarra Fender, pel que veig? Sí, és una Fender. Pel que ens va explicar el Miquel Sospredra en una altra secció, és també una marca de baix bastant famosa. Quines marques hi ha bones, diguéssim, de guitarra elèctrica? Suposo que les més arquetípiques són Fender i Gibson, però llavors jo també soc molt... m'agrada molt Gretsch, per exemple, o hi ha Dan Electro, també, però són coses més particulars. Llavors, després, a partir d'això, hi van sortir més híbrids, diguem, que són la mateixa idea de Fender o de Gibson, però portada cap a un altre cantó. Ibanez, per exemple, i coses així que són més modernes, ja. I on es fabriquen? Hi ha molts llocs de fabricació. Les Fenders, les bones, les millors, són americanes, però aquesta és mexicana, per exemple, i també hi ha de japoneses o xines. Aquesta és teva recent o fa anys que la tens? Veig que te l'has fet molt teva. Sí, la vaig tatuar una mica. Doncs fa 2 o 3 anys que la tinc, aquesta. Vaig somiar que tenia una i vaig anar a comprar-me-la. Quanta informació, tot aquest descobriment del món de la guitarra. I tota la que no hem posat, perquè tenim molta xitxa, tanta que em sembla que haurem de fer una segona secció de la guitarra. La sorpresa que m'haig trobat en fer aquesta és que el Sharim no es considera guitarrista, encara que sembli increïble, no? Diu que encara s'està buscant, està descobrint nous instruments, que també se sent atret per altres instruments i la llista em sembla que és bastant interminable. Ell va començar a tocar als 13 anys, tocant d'amagat, traient una cançó de Nirvana, segons em va explicar, fins a arribar aquí, i suposo que tindrà una trajectòria molt més esplendorosa. I jo animo a tothom qui pugui a veure'la en directe per sentir un dels seus solos. I la tele no és el mateix que anar en directe, però hem fet el que hem pogut i us deixem amb un trosset del Sharim tocant la guitarra.
pots saber com és algú per com toca. O sigui que va molt amb la cosa, jo crec. Pots conèixer la personalitat de la penya a través de com toquen, si són generosos o si són més tacanyes. Doncs justament amb el so d'una guitarra, però aquesta vegada a les mans d'en Xavi Ciurans, així comença la cançó de Boca Petita, de la Colònia. Quants cops de cap us haureu de clavar i abans de poder somiar? Quantes mentides i us haureu d'empassar i abans de poder rumiar? Quantes Joan Baez, quants timbalers del Bruc, quantes històries passades, llegendes cantades, aixecareu en formes de trofeu. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida maleïda, la fugida de la vida. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida. Olé. Quants pardalets hi haureu de fer volar i abans que us pugueu escapar? Quantes muralles hi haureu d'aixecar abans de poder-les saltar? Quantes banderes, quants coloms de la pau, quantes pancartes alçades, consignes cridades abocareu abans no rellisqueu. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida maleïda, la fugida de la vida. I ho dic sense la boca petita, encara que la tingui ferida, que mai trobareu la sortida. I ens acomiadem amb una sensació una mica estranya, i és que el proper programa és l'últim de la temporada. I de tots els col·laboradors que ara surten per aquí sota, avui agraïm especialment l'ajuda de Can Calau, la Bodega i el Tarambana. Moltes gràcies. I us recordem que, com que serà l'últim programa, serà l'última oportunitat que tindreu per venir a fer de públic i a veure'ns. Us esperem a tots i moltes gràcies.